Bon dia, universitaris! Avui conarem la literatura de la Kathy Cassidy, però com veieu estic en un espai diferent per gaudir amb silenci i relax de la novel·la Cor de vainilla. Doncs sense res més, comencem! És una escriptora escocesa i ella va començar a escriure des dels 8 anys i des de llavors no ha parat. Aquesta saga va sorgir perquè ella ens explica que has d'escriure del que més t'agrada, i en aquest cas a l'autora li agrada molt la xocolata. Per tant, va anomenar aquesta saga The Chocolate Box Girls. D'aquesta novel·la se n'han venut més de 2 milions d'exemplars arreu del món. La protagonista, anomenada Honey, marxa a viure a Austràlia amb el seu pare, decidida a allunyar-se de la ciutat Tanglewood, on vivia abans. La seva nova vida és un somni fet realitat, fins que comença l'institut. A la Honey li agrada estar a la moda. Fa uns retocs a l'uniforme de l'institut i això comporta que el primer dia ja el comenci al despatx del director. Jo, vale. Adéu! No. Anant a bici. Au. Vinga, nens. Bueno, van amb bici. Tenim un espectador. Les noies aquí no són com les d'Anglaterra i l'única persona que sembla entendre-la és aquell noi de la platja amb qui parla tant. Però quan ell, les noies de l'institut i el seu pare trenquen les seves promeses, amb qui podrà confiar? Aquesta és la pregunta que resoldràs si et llegeixes el llibre. Tots els personatges d'aquesta novel·la són adolescents d'entre 12 i 16 anys. La protagonista Honey és una noia llesta, organitzada i a vegades egoista. El seu somni és ser actriu, model o dissenyadora de moda. També ens podem trobar amb les germanes bessones de la protagonista, la Summer i la Shai. Són unes noies força populars i amb molta imaginació. La veritat és que vaig estar molt enganxada a aquest llibre i suposo que és perquè els personatges són de la meva edat i això fa que em senti més identificada i també perquè hi ha una part de relacions amoroses. Mai havia sentit a parlar d'aquesta saga fins que em van regalar el volum 5 i tot i que sigui l'últim llibre de la saga l'he disfrutat moltíssim. Us el recomano perquè és una lectura d'estiu molt entretinguda i crec que pot agradar a tothom. Si us ha agradat el vídeo, feu-li like, subscriu-vos al canal i doneu-li a la campaneta perquè us arribin les notificacions de totes les novetats d'aquest canal. I tots aquells que tingueu Instagram, no dubteu en seguir-me @cuinantliteratura. I sobretot, si voleu comentar, cap problema, seran benvinguts tots els comentaris a baix. I fins a la propera! Adeu!